mig any preparant el viatge, l'expedició, i se suposava que ara hauríem d'estar pedalant per Islàndia, però un imprevist d'última hora en forma de malaltia sobtada a 2 dies de marxar ens ha deixat sense el viatge. Per compensar, una sortida de 2 o 3 dies a Barcelona fins a Cap Cervera, després de Portbou. Fer passar l'emprenyada, fer teràpia, a la mierda tot. Ja. Ja. Bon dia. Bon dia. 3 hores d'escalfament i això ja comença a enfilar-se. I va pujant el termòmetre. Això és molt dret. Cingles de Bertí. Aquí no deu venir gaire gent. 5 hores de ruta. I compta amb la calor, Que vaig en cuidado, però a la que et descuides ja estàs mig grogui. A veure. 30 quilòmetres a Vic. Bé. Sis hores i quart, 100 quilòmetres, a punt d'arribar a Manlleu. I de Manlleu, la pujada forta del dia, 23 quilòmetres, fins a dalt de tot. La bona notícia és que l'última pujada és tota d'asfalt. I per dreta que sigui, no serà tan penós. Molt bé. La mala notícia, aquest soroll. Nyec, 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 nyec. El pedalier està fotut i no sé si arribarà al final de la ruta. Esperem que sí. Acabo de passar Olot, quasi 10 hores de pedalar 150 quilòmetres cap a Figueres i cap a la frontera. Una paradeta a les Preses ha anat molt bé, recuperar forces, o des de Castellfollit, Portellars, Gelaguer, baixant cap al Besalú i ara tirant cap a la banda de Figueres. Les pistes són xulíssimes i molt rodadores. El dia ha canviat com un mitjó i ara està núvol, s'ha girat vent. De fet, es pedala molt més bé ara que no pas al matí. Ja. Vilajuïga, 220 quilòmetres i 13 hores llargues de pedalar.
aquí a recomposar la bici i a recomposar el molló. Comença el segon dia a Vilajuïga cap a Cap Cervera. I el bivac en una taula de càmping, doncs, prou bé. Gens de bitxos, soroll de cotxes, però al final, amb el cansament, tots els llits valen la pena. Els Pirineus aquí tenen ja una mida molt petita quan s'acosten al mar, però encara deixen notar la seva ràbia, la seva força o la seva alegria. Això és gravel del bueno, I abans d'esmorzar, unes quantes pujades és el millor per agafar el to del dia. Uah, espectacular. Empenya la bici per aquest corriol tan trencat. Crec que en gastaré masses forces i massa temps. A més, se m'ha rajat un pneumàtic i va perdent poc, però va perdent. I em sembla que el més prudent és canviar la ruta, anar a Colera, intentar reparar i després anar a Portbou Cervera per la carretera normal. Si el forat, si el tall al pneumàtic és net amb el pegamento aquest i els polvos de cautxú s'arregla, però si no el de tota la vida, una càmera i... Tot bé, tot bé. Curves, pujades i baixades, sense parar. El que seria la costa abrupta. La Costa Brava Nord. França. Les fronteres ja no són el que eren, Ara és més una microestructura abandonada. Ple de grafitis. Hi havia una finestra oberta. Igual hi ha un funcionari, però... molt creepy. Innecessari. I fins aquí el vídeo. Però el millor és el que va passar després i que, per suposat, no vaig gravar. Una altra punxada, el suís cicloturista que em va donar una de les seves càmeres per poder sortir del pas, el bar que només venia amb vi i que t'enviaven a buscar aigua al cementiri del costat, la càmera que va rebentar, pedalar de Cervera a Portbou amb la roda desinflada, arribar al basar xinès que no tenien cap recanvi, agafar el tren de Portbou fins a Vilajuïga, trobar una amiga, molt amiga, dinar plegats, celebrar i que després em portés a Figueres a buscar recanvis, la baixada cap al sud, arribar quan el sol es ponia a Tarruella i banyar-se al Ter, a Xinxet Assassina i el francès de la vella escola amb la seva bici clàssica i el seu mustache i la seva manxa que em va salvar la vida. El dilema és: o documentes el viatge amb l'energia que això comporta, o passes de tot i vius l'experiència al 100%. Jo no tinc resposta. Em consola pensar
que cada vegada que veig algun d'aquests vídeos em recordo de tots els moments que no estan gravats. No sé què en penseu.